Quan a les classes comencem a fer simulacres d'examen per preparar les proves de certificació de català, molts dels meus alumnes em diuen el mateix. Em fa molta por la part oral perquè què passa si em quedo en blanc, què passa si no em surt una paraula, i de fet són situacions que es repeteixen molt quan fem aquestes proves, quan fem aquests simulacres d'examen. I realment això és el pitjor que et pot passar. A les sessions ho veig molt. Alumnes que parlen molt bé català, que han començat ja la tasca d'expressió oral, que ja la tenen encaminada i de cop i volta no els surt una paraula. I comencen a pensar, encara que estiguin pensant en català, però aquella paraula no surt i es bloquegen i es queden absolutament en blanc. Si a tu també t'ha passat alguna vegada, et donaré ara mateix un secret. El problema no és que no recordis una paraula. El problema és deixar de comunicar-te. Això és el que et fa perdre punts a la tasca d'expressió oral i fins i tot et pot fer suspendre la prova. Què pots fer en aquesta situació? Doncs intenta trobar una altra paraula que vulgui dir el mateix. Però si aquesta paraula tampoc surt, no et preocupis, no deixis de parlar. Deixa de banda aquesta part del teu discurs i centra't a continuar amb la següent part, amb el següent que volies dir. Perquè els examinadors no volen que siguis un diccionari amb potes, sinó que volen que siguis capaç de comunicar-te. De fet, és una situació molt comuna que ens pot passar en qualsevol conversa, parlant amb amics, amb la família, a la feina, que de cop i volta hi ha una paraula que no ens ve al cap, però no per això deixem de parlar, sinó que intentem dir les coses d'una altra manera. Aleshores, recorda molt aquesta frase. És millor una explicació imperfecta que un silenci perfecte.